potser, ha fet durant els més de 50 anys de trajectòria. Dibuixos, pintures i llibres editats formen un recull que es podrà visitar fins al 19 de març a la sala d'exposicions de l'EMD de Valldoreix. Una quarantena d'assistents van voler acompanyar Pellicer en la inauguració d'aquesta exposició, que porta per títol 50 anys de dibuixos, pintures i llibres. Com explica el propi autor, es tracta d'una mostra inèdita. He fet exposicions de pintura, de dibuixos, però de fer una petita història de la meva feina no ho havia fet mai. El recull compta amb treballs dels inicis de Pellicer als anys 60 fins a obres actuals, una vocació, la de dibuixar, que, com explica el propi Pellicer, va tenir des de ben petit. I vaig estar 8 anys estudiant electrònica i quan vaig acabar la carrera no vaig trobar feina. Llavors només hi havia ràdios, no hi havia televisió, ni hi havia electrodomèstic, ni res. I em vaig dedicar a dibuixar. I els estudis de 8 anys no em van servir per res. I llavors vaig començar a dibuixar amb un estudi de publicitat, després amb un de dibuixos animats, d'estudis marcians, i després ja quan em vaig casar vaig entrar a Bruguera. I allí va ser quan vaig conèixer molta gent i vaig començar a dibuixar de veritat. Pellicer és considerat com el director editorial espanyol de llibres il·lustrats amb més títols creats i publicats durant el passat segle XX. Des de la seva jubilació l'any 2002 es va centrar en la pintura i el cartellisme, centrant les seves creacions en temes ben diversos, des de la figura humana fins a grups de jazz. A la inauguració han assistit les autoritats polítiques de Valldoreix i Sant Cugat, encapçalades pel president de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, Josep Puig, que ha celebrat que l'obra de Pellicer es pugui veure durant aquestes setmanes al poble. Hi ha dues que són molt característics, que a mi sempre fa molta gràcia, que són els músics, aquests músics que tots són rodonets i ningú té un pèl, no? Ningú té cabell, tots són calços. La veritat és que, bueno, jo penso que és una persona que se l'estima, l'estimem. A més, la col·lecció compta amb llibres d'art molt ben valorats que estaran dins d'una vitrina que s'obrirà els dijous de 5 a 8 de la tarda perquè els puguin fullejar aquells que ho vulguin.